benvingut a aquesta botiga que es diu La Font de Mimir a fer, a mirar aquests llibres i a fer un taller de llibre. El Carles és l'amo de la botiga, ell i la seva dona els agrada molt llegir i li van posar La Font de Mimir, perquè La Font de Mimir és una història, bueno, una llegenda dels vikings que ha passat. I aquella font era la del coneixement. Tothom tenia els coneixements i bevia d'aquella font. Ens hem separat per grups i hi havia un text posat i nosaltres l'havíem de continuar. Després ens els hem passat i l'altre grup ha continuat la nostra història que havíem començat. Ens hem anat tornant de qui llegia i qui escrivia i... Bueno, ens hem anat posant d'acord. Ens ha costat una mica, però després ens hem començat a entendre millor i hem pogut treballar millor. Quan ens han passat la història que has fet un altre grup, ens hem quedat com que és molt diferent, però clar, no era la mateixa història i llavors no entenia molt bé la lletra, però l'hem pogut continuar. Ens han donat unes fotografies. Havia de sortir una mica d'aquest tema. I ens han dit unes paraules per acabar, que amb el final havíem de ficar aquestes tres paraules. El que més m'ha agradat és haver treballat tots junts i haver après com pensar, com inspirar-nos a fer la història. I live my life by a broken clock. I'm right twice a day. Aquest taller l'hem fet més o menys per estimular la imaginació i per poder... saber fer alguna historieta en grup i llegir. En un llibre pots viure situacions i experiències que a la vida real no et passarien ni de broma. A mi almenys m'agrada molt perquè és com si em traslladés a un món diferent i em va molt bé. I live my life by a broken